L'escala redueix el límit de velocitat a totes les vies urbanes del municipi amb un carril per sentit, excepte la Closa d'en Llop, que continuarà limitada a 50 km/h. A partir d'ara s'ha de circular un màxim de 30 km/h a tots els carrers de l'escala. El canvi s'ha fet en motiu de la nova normativa que ha entrat en vigor aquesta setmana i que s'aplica a tot l'Estat i suposa una reducció respecte als 50 km/h que eren vigents en molts llocs. Robert Figueres, regidor de Serveis i Seguretat. Totes les vies urbanes, per exemple el poble de l'Escala, era tot 50, la velocitat màxima, i després nosaltres decidíem que depèn de quines vies senyalitzàvem a 30, com ja s'ha senyalitzat ara. Ara amb la nova llei ha canviat i ara diuen que la velocitat màxima tota dins el poble, totes les vies urbanes, és com a molt 30 km/h. Però els ajuntaments poden decidir en vies de 2 carrils de circulació, com pot ser per exemple Avinguda Girona o Closa del Llop, Avinguda Montgó, poden decidir passar a 50. Nosaltres en aquest cas deixarem tota l'escala a 30 i l'únic lloc que passarem a posar 50 és a la Closa del Llop, on ara estem gravant. Per això ara s'està senyalitzant i posant aquestes senyals de 50, perquè com que la llei diu que és 30, has de senyalitzar els 50. La DGT remarca que el risc de morir per un atropellament cau un 80% quan es redueix el límit de velocitat. A més, també es redueixen les emissions contaminants i el soroll. Aquesta nova normativa que posen entenem que és més per tema de contaminació i de baixar de 50 a 30 per contaminar menys. Nosaltres a l'escala ens afecta en part, ja teníem moltes vies 30, però moltes eren 50. La Closa del Llop, per exemple, ja era 50, la mantindrem a 50. El límit baixa a 20 km/h als carrers amb una calçada de plataforma única, és a dir, en què les voreres i la calçada són al mateix nivell, com ara la plaça de l'Ajuntament i l'església, o en zones peatonals com la platja de les Barques. I també destacar que, per exemple, a la platja de les Barques o plaça de l'Ajuntament, on el paviment s'eleva, passa a ser velocitat màxima a 20 km/h. Amb el canvi, l'Ajuntament també vol promoure la mobilitat activa, com anar a peu o en bicicleta, per tal d'avançar cap a un poble més saludable.